nostres partits i si malgrat la feina trobem un matí no em perdonaria mai no podria assumir no agafar-te amb la moto i que no fessin camí. No tinguis res. Quan l'impuja no pari més pel carrer, no. Quan les teves paraules no puguin dir res, amb un missatge per fer tot res. Les teves marques ja no són vermell, no porten allò que has perdut al caixer. Per les mentides has preparat tots anys. El català ha estat una llengua perseguida en nombrosos períodes de la nostra història. Tot i així, la voluntat i perseverança de generacions i generacions de catalans i catalanes han fet perviure una llengua mil·lenària com la nostra. En els darrers anys, una de les eines que ha permès recuperar al català el seu prestigi i el seu ús social i cultural ha estat el sistema d'immersió lingüística, un model que al llarg de 3 dècades ha rebut el reconeixement internacional de la UNESCO i l'aval de la Unió Europea, entre d'altres organismes. Aquest model és una peça bàsica i irrenunciable per a la recuperació de la llengua catalana i per al manteniment de la cohesió social. Una vegada més, forces polítiques i judicials de l'estat espanyol ataquen i sentencien el català i el sistema d'immersió lingüística. Les sentències judicials per imposar el castellà en l'ensenyament, igual com es va fer durant la dictadura franquista, tenen com a objectiu destruir la llengua catalana, el principal fonament de la nació catalana. Pretenen trencar el consens social creat per el voltant de la nostra llengua pròpia, acabar amb el model lingüístic escolar, judicialitzar la política lingüística i marginar el català com a llengua vehicular comuna i de relació del sistema educatiu. Per la dignitat de la nostra nació, de la nostra llengua, de la nostra memòria, avui ens manifestem en contundència i diem ben alt i ben clar que exigim que s'aturin les sentències judicials contra el català com a llengua vehicular de l'escola catalana, perquè no les acatarem. Exigim al Parlament de Catalunya que blindi per llei el català com a única llengua vehicular de l'ensenyament, aprovant la proposició de llei presentada per l'associació Escola en Català, que ja ha rebut suport de desenes de milers de signatures. Constatem que la denominació política d'Espanya envers Catalunya i els països catalans té per objectiu acabar amb la llengua i la nació catalanes. Demanem, en conseqüència, al poble de Catalunya i al Parlament de Catalunya que inicien ja la transició a la independència nacional per proclamar la independència el més aviat possible i poder normalitzar definitivament la llengua i la cultura catalanes. Visca la llengua catalana i visca l'escola en català! Cantarem el segador. Catalunya triomfa, tornarà a ser rica
i plena, endarrere aquesta gent, tan humana i tan superba, bon cop de paus, defensors de la terra, bon cop de paus. Ara vora salut, ara vora establerta, oi quan vingui un altre llum, volem que les eines, bon cop de paus, defensors de la terra, bon cop de paus. Cada llengua nostra ensenya, pot que caure estigues tot, quan uneixen cadenes, bon cop de paus, defensors de la terra, bon cop de paus. Anem a la festa major d'aigua freda i beguem fins a perdre el sentit. Els grans mestres de la química diuen des de temps antics que el millor contra la rasca és prendre's un bon got de vi. I en aquest congost als peus dels grans cingles de Bertí i tenim la mà trencada en preparar un bon tornadí. La vergonya no hi cap. Anem a la festa major d'aigua freda i beguem fins a perdre el sentit. Brindem tots quins d'orgull i de sempre i beguem fins que arribi